teu sexe i el meu són dues boques. No sents quin ves de rou sobre la molsa, quin mossec amb lluós d'ametlla viva, quina parla amb rellent de gorga oberta, quin ball petites llengües sense brida, quin secret de congost als nostres sexes. Amor, són dues boques i dos sexes ara ens bateguen al lloc de les boques. Esglai colgat fos l'eco de la brida que domava la dansa de la molsa, de bat a bat tenim la platja oberta. Avarem-hi el desig d'escuma viva. El teu sexe i la meva boca viva, a doll, trenats com si fossin dos sexes. Entremesclen licors de fruita oberta i esdevenen en ple desvari boques. Boques, coralls en llacuna de molsa, on l'hora peix, l'atzar i perd la brida. Som on l'hora i l'atzar perden la brida, on a cavall de la marea viva llisquen sense balam pels solcs de molsa el meu sexe i la teva boca, sexes, al mig del rostre i a l'entrecuix, boques. Tot és un daltabaix de sal oberta. Castells de mar en festa nit oberta esborren signes i donen la brida de tota la follia de les boques. Qualsevol fulla morta es torna viva, el clar del sol que ens fa la llum negra als sexes i pinta de carmí flames de molsa. Que cremi tot en un torrent de molsa i que ens mauri la nostra saba oberta, que facin el solstici els nostres sexes, que el cor transformi en pluja tota brida, que esclatin els bancals en saó viva, que els boscs floreixin en milers de boques. I que les boques facin que la molsa arreli viva com la pell oberta, sense brida al mirall dels nostres sexes.